A l'estiu tot a Cuca viu, i per viure, o més ben dit sobreviure, menjars que refresquin. L'exemple més clàssic són els gelats. Altres opcions aquesta, el Coco Loco, un producte de la pastisseria Sant Lleí que van començar a vendre l'estiu passat. Bàsicament una pinya colada per menjar. Un pastís que està fet amb polpes 100% naturals, tant de pinya com de coco. Les polpes no han estat escalfades, per tant no perd les propietats de la fruita, no? Ni les vitamines que puguin haver, ni res. Simplement, bueno, ni el gust, sobretot el gust, perquè quan tu escalfes molt una polpa, quan fas una marmelada, no? Per exemple, escalfes la polpa durant 15 minuts llargs, el que passa és que, clar, perd, no? Per sort tenim el sucre, tenim la llimona també, que pot ajudar a potenciar aquests sabors, però qualsevol polpa que tu escalfis sempre acaba perdent el sabor. I aquest mousse, doncs, està fet d'una manera que no està, res està escalfat, tot està fet de manera natural. El just per no arribar ni a 40 graus, res, 100 grams de polpa per desfer les fulles de gelatina, i ja està, tot l'altre bueno, conserva molt bé el sabor. Unes postres que estan funcionant molt bé. Tot i així, com tots els productes de temporada, tenen data de caducitat. Aquests ingredients i gustos no triomfen quan les temperatures comencen a caure. Perquè aquests gustos, la gent, no sé per què, però relaciona més d'estiu, no? I bé, ja es deixa de vendre. Llavors ja tornem amb més xocolata, no? Pastissos no tant de semifreds, sinó més de nevera, no? Que tinc més pa de pessic, no tant mousse, no sé, la gent mana, en aquest món la gent mana. Vull dir. La base del nostre negoci és intentar abarcar tothom, no? O sigui, si a tothom li agrada el clàssic, doncs tirarem de clàssic, però nosaltres hem anat implementant certs mousses, certs pastissos, que hem agafat un altre target de client, no? Gent més jove, potser, que els agrada provar coses noves, i bueno, que al final, doncs, boca a orella, la gent ha anat provant i ho hem anat implementant. I per implementar cal adaptar-se al client. Per això hem buscat la fórmula de fer el Coco Loco apte per intolerants al gluten.